entrar a medicina a la Pompeu, el qual és una coincidència perquè també l'altra persona que ha fet un 10 a la selectivitat també vol entrar allà, llavors ens trobarem. Ve de més o menys tercer d'ESO, o sigui, uns 4 anys, i ho vaig triar perquè barreja moltes branques de la ciència i les posa al servei de les persones. Llavors són dues coses que a mi m'atreuen molt. Els dos alumnes són els més ben qualificats a la demarcació de Barcelona. Ramon Bernades no esperava l'excel·lència, però la sorpresa va ser molt agradable. Les primeres 3 setmanes sí que va ser més o menys com ho havia fet al llarg del batxillerat, anar fent-hi amb calma, i l'última vaig apretar més, vaig fer un horari així bastant estricte, i més o menys el vaig aconseguir anar seguint, i va donar el seu resultat. Normalment, crec que els meus professors em consideren un bon estudiant i he tret bones notes. Pel que fa als resultats, la nota mitjana global de la fase general de l'ESPAU ha estat de 6,85, una dècima més que l'any passat. Concretament, 31.987 estudiants han aprovat la convocatòria ordinària d'enguany, un 96,9% de l'alumnat. Dels 39.767 estudiants presentats, 33.006 van examinar-se de la fase general, però només 6.761 de l'específica. Sí, sí, aquest estiu espero això, fer un parón molt gran del que és els estudis i disfrutar de l'últim que tenim amb els meus amics, no? Que realment a partir del setembre suposo que seran les coses diferents, que no podrem veure'ns tant. I també fer un viatge maco. Amb els pares tenim pensat en Islàndia i això gaudir-ne molt. Sabadell celebra aquest èxit que s'afegeix al 9,9 de la Laura Solà, ara exalumna de l'escola Mare de Déu de la Salut, que l'any passat va aconseguir aquesta nota.